Segona sessió del Parlament Europeu a Estrasburg i la última abans de les vacances. Jean-Claude Juncker ha estat escollit com a president de la Comissió Europea. Era previsible, en tant que era el candidat de la gran coalició que han format els conservadors, els liberals i els socialdemòcrates. Ha tingut alguna fuita de vots i, de fet, en els seus discursos, en els diferents grups, també en el nostre grup, el grup ALE Verds, va fer un discurs molt social, molt preocupat per l'atur, en contra del deute, de l'austericidi. Un discurs agradable de sentir i que fins i tot ha convençut a alguna gent que en principi no anava a votar-lo. Però, òbviament, Jean-Claude Juncker no ha tingut el nostre vot. Nosaltres hem votat no a la seva presidència perquè sabem que representa precisament el tipus de polítiques que han comès aquest austericidi que tant ens ha fet patir i es està fent patir als valencians. Jean-Claude Juncker no era el nostre candidat i li ho hem deixat molt clar. Tot i això, aquest discurs amb aquest vessant més social és un discurs interessant que seguirem molt puntualment per veure fins a quin punt complix. També hem tingut en aquests dies l'oportunitat de presentar algunes iniciatives, d'iniciar la nostra vida parlamentària. Hem fet preguntes en el plenari del Parlament sobre la situació del cas Panzer, sobre aquest judici que ha començat a València contra el grup nazi Frente Antisistema, preocupant-nos per la destrucció de les armes, d'aixes proves que demostraven que eren un grup violent, organitzat, amb unes idees nazistes i absolutament execrables. Idees que també s'han introduït en aquest Parlament i que cal denunciar. També hem pogut dirigir preguntes a la Comissió Europea. Preguntes, per exemple, sobre aquest dèficit que estava amagat per la Generalitat Valenciana i que s'ha descobert que estava fora de control. Què ha passat amb aquests diners? Aquests diners s'han gastat fora dels acords pressupostaris i, per tant, els responsables d'aquesta despesa són aquells que l'han encomanada. Són els polítics, els governants, que de forma absolutament antidemocràtica han decidit gastar els diners en coses que no estaven pressupostades. I aquest deute no és un deute que hem de pagar els valencians, és un deute il·legítim. L'han de pagar ells, els responsables que han actuat fora de la llei. I això és el que li hem demanat a la Comissió Europea, que investigui fins a quan, fins a quin punt arriba aquest deute i, segon, que tinga molt clar que és un deute il·legítim, que demana responsabilitat als culpables i no als valencians, que ja estem farts de pagar allò que nosaltres no hem gastat, ni hem gaudit, ni hem pogut controlar.